Els determinants. Primera part. Els articles. Els determinants són paraules que van davant del nom o substantiu per concretar-ne el significat i situar-lo en un context. Poden ser articles possessius, demostratius, numerals, quantitatius, interrogatius, exclamatius i indefinits. Comencem, doncs, per als articles determinats. El Manel, el llibre, el llapis. La Marta, la taula, la porta. L'Esteve, l'home, l'ungla. L'L' s'utilitza davant de paraules que comencen amb vocal o amb H, excepte si la I o la U són àtones. En Jaume, en Manel, en Dídac. Na Maria, na Paula, na Carla. En Castellar de Nuc. Els. N' s'utilitza davant de paraules que comencen amb vocal o amb H, excepte si la I o la U són àtones. Els arbres, els cotxes, els homes. Les dones, les taules, les dents. Articles indefinits. Un dia, un llibre, un ninot. Una noia, una rosa, una llibreta. Uns pantalons, uns llibres, uns nois. Unes nines, unes sabates, unes noies. Aquí us deixo un esquema. Si el voleu copiar, feu pausa al vídeo. Fins aviat!